calma relativa al parc de bombers de Montjuïc. Res a veure amb el que es viurà la nit de Sant Joan. 130 bombers, un 25% més que l'any passat, treballaran per garantir la seguretat d'una festa molt celebrada pels ciutadans i de molta feina pels que es dediquen a lluitar contra el foc. El col·lectiu de bombers sempre ha sigut una nit que forma part de la nostra idiosincràsia de que hem de treballar amb la festa, però amb una festa que té un risc, que és el foc, que és el nostre motiu de ser, en definitiva. Com a prevenció, els tècnics de bombers fan inspeccions a les casetes de pirotècnia. Comproven que hi hagi els dos extintors estipulats per caseta o que les tanques estiguin a la distància mínima requerida respecte als vianants i als edificis. A hores d'ara ja han revisat 98 casetes i dos locals de venda de petards. És cabdal, però, que un cop comprats els petards se'n faci un bon ús. I, per exemple, una de les coses que demanem és que la gent, quan hagi de comprar petards, doncs ho faci en els establiments autoritzats. Quan els llenci, per exemple, que sobretot garanteixi que no s'aproximin a més de 500 metres de la zona forestal, això és un element crític, tant per nosaltres com per la ciutadania mateixa, que no en faci un mal ús, en definitiva, que no el llenci contra altres persones, a prop d'elements inflamables, etc. A nivell de fogueres, el mateix, que s'han de preservar 15 metres d'aproximació a les façanes de vivendes o a vehicles estacionats. Uns consells que trobareu detallats al web de Sant Joan 2014, on també hi podreu consultar en un mapa la ubicació de les casetes de petards i la de les fogueres autoritzades, o fins i tot informació sobre la coca de Sant Joan. El gremi de pastissers preveu que a Barcelona se'n vendran 900.000. Perquè es comenci a veure ja una mica...